Notes d'avís. La companyia Repsol Butano informa que el servei de repartiment de gas es farà avui de llums, en compte del dimecres, com és habitual. Fan un prego, tererí, per a aquesta nit, això me recorda, eh? El cine de dalt, se coneix que n'hi havia de dalt i de baix, gran penícula de vaqueros, penícula. Tiros, polsegueres, morrades i au. No prenaria més fort de vinga. Déu, collons, mira el que hi ha. Hòstia. Me poso dalt del marge i tu aquí, el clatell, el teu clatell, el meu clatell ha de ser la referència. Sempre m'has de veure l'esquena. Agafo jo així, puc ja picar a terra. Mira, passa així, pom, pom, tots els cops que vulgues, fins que veus que la rata no es meneja. Demà mos veurem. Sí. Però bueno, però si portes altres mals claro, cacos, sí. A vegades sol passar, no? Però ja ha sigut una llàstima. Espera't, carinyo, mira, viva el passo doble. I esta què diu? On està el monedero? Espera, Glòria, tenim una petició de Sergio Dalma. Jo em penso que els han desorientat, eh? Sí que se sent, Glòria. Sí? Sí, jo sí que ho sento. A veure. Ara que ja deies de dir pel·lícula, ara es diu flip.